raons. Una, perquè suposa una extensió dels privilegis del senyor Puig i el seu govern en detriment dels valencians. I aquest és un exemple. El pressupost en alts càrrecs puja un 40% més des del primer pressupost que va fer el senyor Puig, del 2016. I l'any que ve, 2021, n'hi ha 247 milions en organismes i enxufats. I nosaltres el que volem és que aquests 247 milions vinguin a la sanitat, que és fonamental. No n'hi ha polítiques actives de treball per a reactivar l'economia i el pressupost de sanitat és total i absolutament insuficient. I no ho diu el Partit Popular, ho diu les dades i els informes de la intervenció de la Generalitat. Per tant, això són tres qüestions fonamentals que, si vol el president Puig, estarem al seu costat per a treballar conjuntament, però si manté aquests comptes serà absolutament impossible poder recolzar uns comptes que suposen més polítics, més privilegis pel govern i pels polítics i menys qualitat i menys servicis per a la gent que està sofrint. I ja reprenent un moment el tema de la sanitat, li estan posant sobre la taula el confinament perimetral del seu municipi. No sé si al final tot això passarà, com ha passat en França, per exemple, en el tancament d'Espanya, de tot el país. Bueno, pues això és una conseqüència de que la desescalada, com ens estan dient tots els organismes internacionals, en Espanya se va fer mal. I no han preparat ni el sistema sanitari espanyol ni el sistema sanitari valencià per a aquesta segona fase que estem vivint. Són dades, les dades no són bones i el que n'hi ha que fer, i això és el que estem dient des del Partit Popular, és liderar. Liderar suposa que el president Sánchez hauria assumir el mando únic en coordinació en les comunitats autònomes, però no deixar a les comunitats autònomes total i absolutament desamparades. Jo recordo les paraules el 4 de juliol, qui va dir que hemos vencido el virus, hemos doblegado la curva, hay que salir y recuperar, va ser el president Sánchez, que se'n va anar 3 setmanes de vacances. Per tant, necessitem lideratge i necessitem coordinació. Si n'hi ha que prendre mesures com el tancament perimetral o el tancament per departaments de salut, se prenen en decisió, però tenen que anar acompanyades d'una sèrie de mesures econòmiques i sobretot de gestió sanitària. No n'hi ha rastrejadors, no s'està fent bé el procés de rastreig i no s'estan fent PCR. Avui venim d'una reunió en les forces i cossos de seguretat de l'Estat, així en la Comunitat Valenciana. Andalusia i Galícia fan PCRs a les forces i cossos de seguretat, així en la Comunitat Valenciana no. Però és que no se fan PCRs al personal sanitari, és que no se fan PCRs al personal de les residències. Si no fem això, serà impossible controlar el virus. Perfecte?